en el cas del lupus o del jogre en què tinc combinat, pues, lo tinc que diuen adormit. O sigui, tinc puntes i tinc que controlar molt l'estrès, molt el que menjo. La medicació, quan m'operen, pues, claro, no curo igual que la resta. Intento obligar-me bastant a moure-me, llavors potser vaig més lluny a comprar el pa o a fer caminar una mica, però si tinc molt dolor, doncs no em puc moure, clar. Les malalties minoritàries són cròniques, degeneratives, normalment són greus i amb una esperança de vida curta. Quins símptomes tens? Buf! Un munt, pues, tot va començar, per exemple, amb dolors articulars, però després, quan va evolucionant, pues, clar, el sistema autoimmune t'ataca a tu mateixa, en el meu cas, i va per òrgans vitals. Per exemple, tinc un quiste al cor d'una mitja pericarditis, els pulmons van fer derrames pleurals un par de vegades, tinc petites històries, però tot afegit al cansament i a la fatiga, pues, se fa molt difícil. El 2019 vam descobrir que tenia el síndrome de Behçet, que és una malaltia, doncs, que m'ataca bastant articulacions, sobretot els genolls. Clar, fa molt mal els genolls i les llagues. Les llagues també t'impedeixen tot, perquè es fa surt una ronxa vermella a la pell, llavors creix com un bony i dura 4-5 dies i després marxa. Però clar, tot el procés de que ve fins que marxa, doncs es fa molt pesat perquè fa molt mal. Fins que tu arribes al diagnòstic, és una carrera d'obstacles, perquè se't pot allargar fins a 5 anys, perquè te'n vas d'especialista, darrere especialista, fins que potser no et deriven també a un centre de referència dels nostres països veïns. És un procés feixuc, en el qual la persona també ha d'acceptar la malaltia, el dol, la incertesa, de vegades doncs, també el desconcert. La majoria de malalties d'aquestes autoimmunes i minoritàries, el problema és, primer, que te les troben, precisament perquè són minoritàries i són difícils de trobar. I segon, explicar-les, perquè és un munt de factors i a vegades interns que no se veuen. Una de les nostres demandes més importants des del naixement de la nostra associació és la creació d'un registre de malalties minoritàries oficial. Jo abans jo em menjava el món. Jo anava a treballar, era una persona superactiva i de cop trobar-te que no tens ganes de fer res, que no vols anar enlloc i que tampoc no pots anar a treballar perquè no estàs bé. El meu jefe m'ha deixat treballar des de casa, al meu ritme, però, per exemple, empreses que he estat abans, pues, va ser una lluita paral·lela, no? O sigui, la que tens amb el teu tema, el que tens el tema laboral. Desgasta més aquesta que la de la enfermedad, a vegades. I jo el que recomano, sempre que sigui possible, és estar actiu. A veure, això és molt fàcil dir-ho, i ho sé, perquè hi ha dies que te tumbes i dius, em vull morir. Però sí, em vull morir. Quedar-se al sofà o quedar-se al llit i dir quina pena, pues sí, hi ha dies molt malalts, però tens dues opcions, o estar així o intentar, bueno, fer alguna cosa.